Segueix el ritme de Territori Sonor. L'estrena. L'estrena. Una nova estrena es prepara per a irrompre en les zones de Territori Sonor perquè, com cada setmana, els grups i artistes de les nostres comarques continuen alimentant-nos amb sons i projectes nous com el que presentem a continuació. Pareu atenció perquè arriba l'estrena de Wilfried. El vent con turbina que sent en plena de tu i veure després de tants anys. Sentim la nova proposta de música per a tota la família de Wilfried, un cantant que ens proposa cançons originals de valors i bones accions a ritme de pop-rock. Fa uns mesos vam conèixer el primer single d'avançament del seu debut discogràfic, una cançó titulada Energia Humana, i esta nit ell mateix ens presenta la novetat musical següent. El tema És millor tractar-nos bé. Hola, sóc Wilfried, Energia Humana, i dir-vos que ja està arreu del món el meu tercer single, És millor tractar-nos bé, amb músics de luxe com Paco Garnelo a les guitarres i Edu Olmedo a la bateria. Gràcies per escoltar. Siguem amables amb els nostres amics i amigues i amb nosaltres mateixa, per què no? I sempre acompanyats de música en valencià. Gràcies! Moltes gràcies a tu, Wilfried, per les teues cançons i per aquests grans consells, perquè estem d'acord amb tu. És importantíssim acompanyar la nostra vida de música i, si és en valencià, molt millor. Vos convidem a seguir Wilfried en les xarxes socials per estar atentes i atents al llançament de la resta de les cançons del seu futur primer treball. I ara sí, no esperem més per descobrir com sona És millor tractar-nos bé. És millor tractar-nos bé, no burlar-nos, no renyir, demanar ajuda i ser feliç. Tots tenim algun defecte perquè tots no som perfectes. Dona llibertat a les persones, als companys, ja que és temps d'aprendre a viure després. No serà, no et quedes parat i actua si algú et tracta mal. Parla del que veus i ajuda, això és l'amistat. És millor tractar-nos bé, no burlar-nos, no renyir, demanar ajuda i ser feliç. Tots tenim algun defecte perquè tots no som perfectes. Corre pels teus somnis, menja música i colors. Balla amb pessigolles, dorm amb núvols plens d'amor. Xiula si em necessites i aprèn a confiar. Parla del que veus i ajuda, això és l'amistat. És millor tractar-nos bé, no burlar-nos, no renyir, demanar ajuda i ser feliç. Tots tenim algun defecte perquè tots no som perfectes. És millor tractar-nos bé, no burlar-nos, no renyir, demanar ajuda i ser feliç. Tots tenim algun defecte perquè tots no som perfectes. Territori Sonor. Territori Sonor.
Rotant i rotant, acabem la nit de Territori Sonor al sistema solar musical de les comarques valencianes i ho fem amb un tema de Josep Alemany, Solar. Esta nit hem buscat cançons i artistes que orbiten pel sistema musical valencià, Blai Antoni Banyo i Héctor Tirado, que han investigat asteroides, Sandra Aragó, que ha escrit